Bona hora. Coneixeu esta ferramenta i per a què s'utilitza? En el programa d'avui coneixerem la professió d'esquilador. L'ofici d'esquilador, però també el de salinar, ferrar cavalls o mariscar. Aquestes són algunes de les professions que ens descobreix de sol a sol en la seva quarta temporada. I és que en el nou viatge per Catalunya, el programa de Canal 21, Canal Terres de l'Ebre i la xarxa se centren en els oficis minoritaris i per molts desconeguts. Quique Pedret és el presentador del programa. Hi ha oficis que realment són, que s'estan perdent, altres no, però que també per qüestió, per exemple, tots els que són de la pesca han anat baixant el número de gent que s'hi dedica perquè no hi ha prou peixos al mar per a totes les barques que volen viure d'allò. I altres, per falta d'un relleu, doncs, per exemple, l'esquiladora mos dia que és complicat viure d'això. I aquest és l'objectiu del programa, apropar aquests oficis als espectadors per posar-los en valor. El sector primari és un sector absolutament necessari i que penso que el que ens fa falta al sector primari, perquè parlo des de que jo també la meva feina també és esta, reivindicar-nos més, però de veritat. En el primer programa, Quique Pedret ens portarà a esquilar ovelles a Guixers, amb Emma Rojas, una de les dues dones esquiladores de Catalunya. També ens aproparà al saurí, l'ofici de descobrir aigua o a la pesca de la llum. Un recorregut per tota Catalunya que arribarà cada dissabte a les 9:30 a Canal 21 Ebre i la resta de televisions locals. El mascle l'últim, eh? El mascle l'últim. I ara, esta me mira malament. La que vulguis. Me mira malament. Esta. I abans d'acabar, missatge clar i contundent de Quique Pedret. Vos recomano veure esta quarta temporada on coneixerem oficis que molta gent només han vist passant en el cotxe o en algun ratet de la tele. Aquí mos profunditzarem en aquests oficis. I recordeu una cosa, mireu el programa, però sobretot consumiu productes de proximitat. És la millor manera d'apoyar a de sol a sol. Durant quatre temporades, més de 50 programes i 30.000 quilòmetres recorreguts per tota Catalunya, de sol a sol ha descobert la història de persones extraordinàries, aquelles que fan del seu ofici una forma de viure i lluiten perquè perduri amb el temps.